dies s'està superant els tràmits parlamentaris de la llei del tercer sector. Val la pena recordar que la llei del tercer sector va ser presentada al Parlament fruit del consens entre les entitats del tercer sector. El consens va ser possible, entre altres motius, perquè la llei és un reconeixement a la trajectòria del tercer sector al nostre país. I sobretot és una oportunitat per posar en valor el compromís, la contribució essencial de les entitats socials a l'hora de treballar pel benestar i per la protecció dels col·lectius amb risc d'exclusió. La llei del tercer sector es fonamenta en la iniciativa social de la ciutadania. Sempre ha estat cobrint les necessitats socials conforme aquestes sorgien. Ens podem remuntar al segle XIV amb les primeres fundacions hospitalàries al nostre país i anar resseguint molts i molts anys d'aquesta feina per veure que el paper de la ciutadania organitzada és una constant a la nostra societat quan volem garantir els drets socials en cada moment de la història. El servei públic que realitza les entitats del tercer sector a través de projectes cívics, comunitaris, de transformació social, és un fet habitual de col·laboració públic i social, tant al nostre país com als països propers. D'alguna manera és subratllar que la iniciativa de les persones, de les comunitats, aporta valor. La llei podrà articular aquestes col·laboracions i el reconeixement d'aquesta acció que és pròpia a la nostra societat i en general a les societats que ens són properes. Aquest reconeixement també és confiar en el futur. Confiar en un futur que el tercer sector social continuarà fent de motor per atendre les noves necessitats, per innovar en l'atenció a les persones, per tenir cura de crear els millors entorns possibles, en cada moment i en cada lloc. Innovar és adaptar la necessitat a les noves característiques i a cada nova situació. És per tots això, per tots aquests motius, que és essencial poder tirar endavant la llei per tenir un reconeixement a la situació actual del tercer sector, de les seves profundes arrels a la nostra societat i fer que el tercer sector continués sent el motor d'innovació social que sempre la societat ha tingut.